Claro, al pagar la carrossa com a nova se la van quedar. I de la plataforma de la carrossa van fer estableros que teníem en la fila allà dalt en Calabanero. Però així, quan venia el diumenge tenies la il·lusió de pujar a la fila, parlar, xerrar, fer cotos, i la veritat és que jo no tenia ni idea de fer cotos ni de res, però els vells de la fila sí que eren unes grans persones. Ells t'induïen, xaval, vine pa que sí, anem a fer 2 cotos i tal. Jo no tinc ni idea. Com que no? T'ensenyaràs en moratros i tal. I ho veies, no ho sé, inclús el bonegaven en un ensaio, si no fes el pas, si no fes això, si no fes l'altre. No ho sé, hi havia un respecte, una cosa molt diferent ara. No vol dir que les comparacions sempre són odioses, això és la veritat. Ni són millors ni pitjors que antes. Però la veritat és que moratros teníem un respecte al primer tro, a les persones majors, mos induïem, mos ensenyàvem, mos fèiem moltes coses que la veritat estàvem molt units allí, molt units, tant els majors com els més joves, estàvem molt bé tots. I el boceto nostre el va fer un membre de la fila, Francisco Borrell, que va ser un èxit, un això, perquè ell no m'havia fet mai cap. Ho feia molt bé, però no l'havia fet. I llavors va ser una novetat l'esquadra. La falda de l'esquadra era de cabra, de pell de cabra dels Pirineus. I entonces això, com el muntatge era que tu tenies que fer-ho tot, anaven 2 membres de l'esquadra, anaven a València totes les setmanes a un almacén que hi havia allí, i es deien, mira, veniu que tenim 2 pells. I anaven i replegaven 2 pells. A la setmana seguia, no en tenim cap. Hasta que vam tindre totes les pells eixes. Bueno, vam anar directes, perquè això ho teníem sempre pensat. Anem directes a veure a Gori. El que passa a les quadres, tots opinem, no? Uno, jo vull que toqui a mi Barcelona, l'altre no sé què, l'altre no sé quantos. I jo, que em van fer encarregat de l'esquadra, vaig dir, mira, que toques músics el que vulgui, que tindran més il·lusió de tocar això. I li va dir que volia tocar l'Al·leluia, que feia molts anys que no sabia tocar la marxa d'Al·leluia. Va fer un muntatge molt bonic, perquè va posar coros, almenys 20 o 25 persones cantant, campanes, tots cantant ben bé al carrer, i va resultar molt. El cavallista, per exemple, doncs molt bé, però el primer que havia votat, però tu has pujat a cavall. Diu, no, però mon pare va servir en cavalleria, i això és dur de família, i no sabia muntar a cavall, perquè jo, quan estàvem arrencant l'esquadra, me recordo que dic, mare de Déu, ell es va quedar mirant el cavall, i el cavall mirant-lo a ell. Però el cavall no el manejava i ell no el muntava. Jo dic, crec que ha de ser-ho així, perquè els 2 mirant-se, el partidor, els 2 mirant-se, i sí que fem. I al final van anar, va, puja-li, no se n'anirem. Han tingut diverses bandes. Van tindre l'última que tenim és la que més ha perdurat, però l'anterior va ser la de Xella, que va ser la que va fer els càrrecs en l'any 80. Anteriorment van tindre la de Jeresa, que és Xeresa, que eixa sí que recordo jo, eixa va estar un muntó d'anys, eixa sí que recordo jo que mon tio Germán, que va ser el primer tron l'any 70, contava que anaven quan anaven a contratar-la, bueno, anaven allí a enfartir-se, no? Perquè allà anaven a menjar com a cosacos, estaven a cuerpo de rei. I eixa venia ja, va estar 20 anys també venint, ja quizà ja venia més per amistat que diguem per negoci, no? O sigui, venia ja perquè hi havia un vincul en la fila molt gran, que és quizà el que està passant ara en la que tenim de Bèlgida. La de Bèlgida ja porta 26 o 27 anys de moratro, ja hi ha un vincul molt fort. O sigui, aquesta gent ja ve, diguem, a casa, no ve contratar a treballar, ve a casa. Empecé ya a contactar con el diseñador, que el diseñador también lo tuve en cuenta que rompiera algo en el sentido de que no había hecho, que no estuviera dentro del mundillo y vi a un chaval que era estudiante de diseño y le dije, tú te vas a encargar de prepararme el boceto y el diseño. Y efectivamente, un tal Juanjo Cortés, pues no tendría ni 19 años, creo, supongo que tendría sobre esa edad. Y él me presentó, efectivamente, se comprometió, me presentó 2 o 3 bocetos, los elegí, los vi rompedores y acepté ese boceto y de ahí arranqué ya a preparar lo que es el vestido, el traje del capitán. La modista en este caso fue Marita y esa fue una clásica, ahí sí que no me jugué yo el tipo. La música estaba comprometida en la filada que yo conocía, pues me fui aquí al COI y la unión musical es la que se encargó de acompañarme
en el festejo de la entrada, precisamente. Con una marcha que en aquel entonces acababa de estrenarse y era de un amigo además de verdad, porque incluso hemos ido a escuela, al colegio juntos, que es José María Valls, y quería una marcha de él. Y hacía poco que la había estrenado y digo, pues esta marcha me gusta y voy a bajar con ella. La marcha als cristians de José María Valls. La discografia de la Filà és molt curta. En l'any 84 el José María Valls mos va escriure A la creueta. I últimament un fester de la Filà, Jordi Company, va escriure l'any passat que en l'any 2006 la vam estrenar en un concert que està gravat en directe, que feia els 25 anys que li fem a la Unió Musical Belgidense, vam estrenar el Cuy Astur, que és, diguem, esta persona volia escriure algo que la gent, quan la cinquera, sapiera que baixen els asturianos. Y es una adaptación del himne de Asturias a una marcha cristiana. Éramos un grupo de amigos que en aquella época creo que es la época ideal para hacer una escuadra de estas. Teníamos todos entre 30 y 35 años, con lo cual era una ilusión. El diseño, o el diseñador, mejor dicho, era un componente de la Filà, que era Paco Borrell, que nosotros en la Filà lo conocíamos por Botifarreta, porque ya era un mote heredado de su padre. Un chico que tenía mucho gusto, nos preparó un par de diseños, elegimos o fusionamos los dos diseños en uno y tratamos de que fuera un poco rompedor, muy guerrero, muy rústico. Desgraciadamente no era excesivamente cómodo, porque llevaba bastante metal, ¿no? Y en aquella época, pues bueno, en aquel momento los metales eran muy auténticos y poco protegidos, con lo cual quiere decir de que en cualquier momento pues las patas de metal que llevaba se podían abrir, meterse en la piel y en la carne, pero claro, y de hecho ocurrió en la entrada, ¿no? Pero nadie nos dábamos cuenta porque por la euforia, por el momento. Pero luego, pues mucha gente, entre ellos yo, pues quedé con bastantes heridas de la batalla aquella, ¿no? El día de la entrada, que es un día especial, es el cúmulo de toda esa presión, toda esa ilusión. Quedamos muy pronto a almorzar, a desayunar, excesivamente pronto, precisamente para tener tiempo de juntarnos, de almorzar. Y a pesar de empezar muy pronto, pues casi llegamos tarde arrencar la entrada. Em van apuntar no sé ni com, perquè això de que eixir un en una esquadra, el primer any que t'apuntes, això és una meravella, això no pots contar-ho. A mi m'han dit altres amics, tu eres un enxufat, i el meu traje no arriba. I m'agarra com una baixa de tensió, em vaig sentar en la cadira i vaig dir, jo no isc, bueno, l'amic Federico, com que no tens que eixir? És precís eixir, que tenim que eixir tots. Era precís. Bueno, jo estava en un nervis, al final arriba el meu traje, i l'únic que no estava acabat era el meu traje. I vaig eixir. El traje era embastat, el collet que teníem, un collet així, com si fos Cervantes, que portàvem ahir, que era de l'època, i el de baix també embastat. Jo ja no sabia si volia eixir o no volia eixir. Però ja estava en el carrer, ara ja estava en el carrer. I en aquesta tensió nerviosa que tenia, al baixar per el Sant Nicolau em va aparèixer un minut.